La gimnasta del Club Manresà Egiva, Laia Font, ha aconseguit la quarta posició en la Copa del Món de Gimnàstica que s'ha celebrat a la localitat alemanya de Cottbus i ho ha fet ocupant la quarta posició en la prova de salt. Font es va classificar amb la tercera millor marca de salt i finalment no va poder entrar a medalla. Amb aquest important salt qualitatiu de la gironellenca de l'Egiva, Laia Font està ponent les seves opcions de poder accedir als Jocs Olímpics de París 2024. Una tasca gens fàcil, però que vol apurar fins a l'últim moment. Laia Font tindrà una nova oportunitat d'estar entre les millors en la propera Copa del Món que celebrarà a Bakú. Per la seva banda, el manresà de l'Egiva Tierno Bubacar Diallo també ha participat en la Copa del Món celebrada a Cottbus, Alemanya. Diallo es pren aquesta competició amb més tranquil·litat i per tastar noves dificultats, tenint en compte que la seva selecció, de la que n'és un habitual, ja té garantit l'accés als Jocs de París 2024. Per la seva banda, el saltador de trampolí de l'Egiva, Robert Vilarasau, no va poder accedir a semifinals en la competició celebrada a Bakú. L'artesenc Robert Vilarasau, que ve de recuperar-se d'una important lesió, cada cop té més complicat el seu accés als Jocs Olímpics de París.